Serà il 2007 l'anno prossimo, l'anno 2019. La prima parte del servizio sarà il 2007. In quale celebriamo il 5 anniversari. E aquest estiu els acompanyarem a Vilaseca a la Pineda a la seva festa d'aniversari amb la Molassa de Montblanc. Endavant, el pas doble al cabalà de Vilaseca. Thank you.